A Palma, l'actualitat ha vengut marcada per aquest home, Carlos Javier Acuña, esdevanter paraguaià arribat a Silla avui de matí amb 18 maletes, tantes com gols va marcar amb el Girona en la seva millor temporada a Espanya. De l'aeroport ha anat a passar la revisió mèdica. Acuña és un davanter de 27 anys, té experiència a primera divisió amb Osasuna, però sobretot a segona, en què ha jugat en Cádiz, Salamanca, Recreativo i Girona, abans esmentat. Ara arriba el Mallorca procedent de l'Olímpia del Paraguai i té clar quins són els objectius. Tengo ganas de poder ascender porque sé que el club es un equipo de primera. Este año se está reforzando bastante bien para poder ascender, así que vamos a intentar ayudar en todo lo que se pueda. En hacer goles, que es lo que siempre se me caracterizó a mí. Sa força i sa potència li han fet guanyar amb el nom de El Toro, un fet que pot crear certa competència en el vestidor. Tenemos que decirte que el entrenador ha dicho que también Campa Badal es un toro, so hemos fichado ahora al segundo toro. Veurem si el segon toro té hora baixes de glòria amb el Mallorca i el d'un altre pic amb les primeres espases del futbol espanyol. Qui serà per comprovar-ho és Tobias Genebole. El president Klaassen ha confirmat que l'alemany continua després d'estar a prova des de l'inici de la pretemporada.